nosaltres el que volem és això, donar ajut sempre que podem durant les fases de la malaltia, que sempre que la persona vingui a informar-se està aquí com a punt de suport principalment. Està obert a tothom, als malalts de càncer, als seus familiars i a qualsevol persona sensibilitzada amb el tema. Està molt bé prevenir, però nosaltres tenim un paper molt important en quant a l'ajuda. Nosaltres hem d'estar allà on el malalt ho necessita, d'acord? Això sempre, l'objectiu de l'associació és fer a través del recolzar i acompanyar. Sempre, en qualsevol moment de la malaltia, en qualsevol fase i en qualsevol edat.